El blues de Marcel és la següent cançó. En aquí, al compàs 21 fins al compàs 28, farem a contratemps el petar de dits. Exacte, aquest. Que repetirà en el compàs 33 fins al 36. Abans, després del compàs 28, en el compàs 29, farem un moviment com si ens aturéssim. No vol dir que et sentis blau. I aleshores la música fa pam, pam, i farem dos moviments. Simplement que estàs molt trist. I després seguirem amb el contratemps. D'acord? I això ho repetirem exactament més endavant. Això mateix que acabo d'explicar es repeteix també del compàs 94 fins al compàs 97. Aquest moviment que aturem i aquests dos petits moviments i tornem al moviment aturat. Aleshores, en el compàs 52, quan el Marcel està cantant i veig que està en un pèl estrany, arronsem les espatlles amb cara de no entenem què els hi passa, mantenim durant el compàs 52 aquesta posició fins, de fet, la comencem al 52 i la mantenim fins al compàs 55, que diem, i amb somriures diplomàtics, i en aquí composem l'altra imatge, que és de somriure tens i hipòcrita, exacte, sí, i amb moviment de dits, exacte, mostrant aquesta tensió, aquest somriure ben forçat. Sí? I aleshores, el cor 1 i 2 canta, em sento gris, exacte, i és molt important el pes enrere, com si ens volguéssim amagar, d'alguna manera, no? I el cor 3 i 4 farà el moviment quan ho canti. És a dir, primer ho farà el cor 1 i 2 i després el 3 i 4. Aleshores, d'aquí ens anem al pastís i mantindrem aquesta posició, el cos una mica endavant, i just abans de que el Marcel canti un potent ordinador, bufarem l'espelma. I mantindrem la posició del pastís fins que tornem a cantar Em sento gris, Em sento gris. Sí? Primer el cor 1 i 2 i després el 3 i 4. Aleshores, just després, en el compàs 69, tots dos baixem els braços alhora. I baixarem tots junts, el 1 i 2 i el 3 i el 4. Sí? Perquè quedi ben bonic. No hi haurà res. I en el compàs 86 tornem a fer el petar de dits a contratemps, en el segon i en el quart temps. Mantindrem fins al compàs 93 i, com us he dit abans, en el compàs 94 és la imatge aturada, amb aquests dos moviments, pam, pam, seguim aturats, i fins al compàs 97, i després reprenem a contratemps el petar de dits fins al compàs 101. Quan s'acaba gris o blau, en el compàs 102, quan sentim l'acord instrumental, fem cling, ens venim enrere i repetim aquest moviment tan característic d'aquesta cançó. Escolta, nen, que he de fer una trucada molt important. Ves a la cuina i brena. Em dic Marcel i ja no sóc un nen. Hi ha molta gent gran que no ho comprèn. Tot pot ser cert i pot ser mentida. Ser gran no et dona raó en la vida. Tothom em diu que el mar és blau. Tothom em diu que el cel és blau. I jo sempre els dic de fet. Avui he après a classe d'anglès una expressió que m'ha fet pensar. I'm feeling blue. I'm feeling. I'm feeling blue. I'm feeling blue. No vol dir que et sentis blau, simplement que
matí el veus gris i vols que et deixin en pau. Nen, ja has fet els deures? Ja els he fet. Doncs vine aquí, que te'n posaré més. Oh, us he de dir que fa temps que a mi el gris aquest m'agrada prou. M'agrada el gris del mar a l'hivern. M'agrada el gris del cel quan plou. Tinc els pares separats ja fa un any i veig que estan un pèl estrany. Generosos i simpàtics i amb somriures diplomàtics. Dinar sense pastís. Un potent ordinador té el meu pare al seu despatx i malgrat que me'l deixa sempre quan se'n va, la mama m'ha comprat un mòbil, diu que així ens podrem trucar quan ens trobem a faltar. Però em sento gris com un regal de compromís. És quan plou que estic feliç. És quan ningú no vol sortir. En llengua i mate sóc un crac, però això no em fa gens popular. Hi ha brometes que em fan plorar i l'esbarjo es pot fer molt llarg. Quan plou no he de patir, el pati és tot per a mi.